aquest context, doncs, apareix una informació que és subjectiva, que és alternativa als mitjans de comunicació tradicional, de manera que la subjectivitat es reforça i té tant valor aquesta comunicació subjectiva com la suposada objectivitat dels mitjans de comunicació. Bé, com veiem, al web 2.0 tothom pot participar, tothom pot crear un blog, pot publicar, pot opinar, pot comunicar, pot posar-hi fotos, vídeos, pot penjar-hi arxius de veu, i això que diem ens serveix per viure i per treballar millor. Ens serveix per prendre decisions més informats, per tenir coneixement, per accedir a la informació amb més facilitat, però alhora, el que dèiem al començament, també la podem emetre nosaltres mateixos. I un gran exponent del web 2.0 i d'aquest canvi en la comunicació, doncs, és el blog. El blog és un espai, en aquest entorn web 2.0, és un espai que permet publicar entrades o articles o posts i que els lectors d'aquest blog poden comentar. El blog, a més, és una eina barata i senzilla d'editar, tan barata com que a Blogspot podem publicar un blog gratuïtament, i tan senzilla, com en diuen ells mateixos, que amb 3 passos, crea un compte, dona un nom al vostre blog i escolliu una plantilla i ja tenim un blog. I és precisament aquesta senzillesa i el baix cost que té tenir un blog, que el blog és l'eina ideal per conversar. Els experts consideren que els mercats són converses i la conversa precisament és l'essència de la nova era d'internet. Els experts també consideren que per formar part del mercat cal tenir una veu pròpia, i també els usuaris i els consumidors tenen una veu pròpia, discuteixen, difonen els seus coneixements, s'informen a la xarxa. Per això moltes organitzacions han començat ja a adoptar el blog com una eina corporativa per comunicar-se amb el món, per comunicar-se amb el mercat. Els blogs corporatius bàsicament reben el suport d'una organització i l'autor d'aquest blog està clarament identificat amb l'organització, amb l'empresa del qual escriu. Hi ha una tipologia molt variada de blogs, com exemples, doncs, els blogs de marca, els blogs de product